L'Ajuntament de Roses ha obert aquest dijous 9 de maig el període de preinscripcions per a les llars d'infants municipals per al curs escolar 2025-2026. Les famílies interessades a reservar una plaça per als seus fills o filles poden presentar la seva sol·licitud fins al 22 de maig, optant a una de les dues llars públiques del municipi, el Franquet o el Cavallet de Mar. Les inscripcions estan adreçades a infants nascuts entre els anys 2023 i 2025, distribuïts entre 3 grups d'edats, entre 0 i 1 any, nascuts el 2025, entre 1 i 2 anys, nascuts el 2024 i entre 2 i 3 anys, nascut el 2023. Les places disponibles, els criteris d'admissió i la documentació necessària es poden consultar detalladament a través del portal web del municipi. Les sol·licituds es poden presentar telemàticament durant tot el període, a través de l'enllaçabilitat pel Departament d'Ensenyament. També es poden fer de manera presencial sol·licitant cita prèvia a través del web citaprèvia.roses.cat. Aquest procés de preinscripció és el primer pas per garantir plaça en un entorn educatiu de qualitat que fomenta el desenvolupament emocional, cognitiu i social dels infants des de les primeres etapes. Des del consistori es recorda la importància de presentar les sol·licituds dins del termini establert i es recomana a les famílies informar-se bé sobre cada centre abans d'escollir.